Com et sents quan escrius cada cançó, quan estàs composant? Pues suposo un poc que depèn de lo que conté la cançó, no? Mira, hi ha una de les cançons del disc, concretament, que és una cançó que he escrit amb mon pare, que és sorprenent, no? Perquè crec que és una de les coses que més m'ha impactat d'este temps i una de les coses més impactants que conto en el disc, però que la vaig escriure des de la serenitat màxima i absoluta. Entenc que és una cançó molt especial per a tu Sí, i en un moment complicat per a tu que es va escriure, no? sí. Per a mi és una cançó que li tinc molt de carinyo, quan al final passes un procés de dol d'un familiar, és absolutament devastador i jo recordo que tenia la necessitat d'escriure una cançó sobre això i com més la buscava menys me sortia. És una cançó molt especial perquè va sortir realment de la necessitat de contar, no? I crec que és una de les coses més importants, el tenir coses que contar en les cançons. A mi em passa això escrivint perquè quan vaig perdre ma mare fa més de 10 anys escrivia relats i era un moment de plasmar en un paper tot allò que em preocupava i que tenia dins, no? Com una teràpia, no? Totalment. Per a mi és una cosa que ha anat molt acompanyada del meu procés de teràpia i m'ha ajudat molt.